De fet, ara que m'has dit lo del bon, havíem trobat també, no sé on el tenim, un llibre que hi havia aquí, a Mallorca, teníem imatges del bon, mira, és molt curiós això, perquè just aquesta fira del llibre es fa en el bon, i això és el bon a mitjans del segle XIX. Ha canviat bastant en totes aquestes cadires. És interessant també per la gent que vulgui recordar un temps. I res més, aquesta fira del llibre...